3Rs crea un disseny sistèmic d'un producte dins els termes de sostenibilitat, zero waste i circularitat. Pretén revertir situacions convertint l'aliment malbaratat en un producte de qualitat i saludable, com són els colorants en pols vegetals i ecològics, i estarien fets a partir del rebuig generat per fruites o verdures o els mateixos excedents que es produeixen en els mercats i allargar d'aquesta manera la vida útil del producte. També es facilitarien eines i guies als diferents tipus d'usuaris interessats. Ofereix un catàleg complet de 95 colorants en pols plant-bés i ecològics. Existeixen 4 pantonaris diferents, primavera, estiu, tardor i hivern, segons el producte de temporada per així respectar al màxim la proximitat i localitat del producte. Addicionalment, hi han escrites les característiques i beneficis nutritius de cada fruita i verdura per poder treure el màxim profit a l'hora d'utilitzar-los. Els pigments s'han elaborat a partir del deshidratat per gasos calents, utilitzant una deshidratadora de safates, i després es passava per la trituradora i es colava i tamitzava per obtenir un resultat més fi. Per validar els colorants en pols es van fer 2 col·laboracions amb xefs professionals. La primera, Ada Parellada, pionera de la cuina sostenible. Vam reflexionar sobre els diferents tipus d'utilització i aplicació d'aquests colorants. Vam elaborar diverses tipologies de plats, entrants, principals, postres i begudes. Per altra banda, amb el celler de Can Roca vaig fer una col·laboració. Vam crear 2 receptes amb la filosofia del projecte 3Rs, respectar, reaprofitar i reciclar, que utilitzaven la totalitat del producte i feien valdre a l'hora de cuina. Amb 3Rs recicles com a lluita per l'aprofitament alimentari, respectes, seguint un model de bioeconomia circular. Reutilitzes, donant segones oportunitats a fruites i verdures excloses del mercat. Revalores la qualitat dels aliments que es llencen. Reverteixes la situació per la transformació del sistema agroalimentari.